Molt bé, tenim ja en marxa el tema aquest de l'enregistrament de la sessió sobre les xarxes convolucionals. En aquesta lliçó veurem com les capes convolucionals i les capes d'agrupament i les no linealitats s'han utilitzat per crear xarxes, en les quals de fet també de vegades s'ha combinat amb capes plenament connectades. I això és el que dona lloc a les xarxes convolucionals que han tingut bastant d'impacte en diferents camps, com per exemple, i com a punt de partida, el camp de la visió per computador. Passaré doncs a compartir la pantalla. No, aquest és el tema nou del curs que estem fent a gestió i distribució de senyals audiovisuals a Terrassa, a l'ESEIAT. Agrair abans de res a la Míriam Bellvé i en Kevin McGuinness per la seva ajuda a l'hora de preparar el material d'aquest tema. Us faig una mica de repàs de la diferència que ja hem anat veient una mica entre el que seria una xarxa neuronal feta amb capes plenament connectades, el que seria el perceptró multicapa clàssic, que té la característica principal que les neurones estan, cada neurona està connectada amb totes les neurones o entrades de la capa anterior. En canvi, en aquest tema, el que farem serà una mica donar unes pinzellades de les característiques que tenen les xarxes convolucionals, en les quals hi ha convolucions i també hi ha capes, en algun dels casos, també hi ha capes plenament connectades. I ara el que hem de tenir molt present és que podem arribar a tenir filtres i filtres que tenen locals, que tenen una projecció local i que tenen la seva amplada, altura i profunditat en el cas que estiguem processant dades de dues dimensions, anem a dir, espacials. Aquesta seria un dels esquemes més bàsics que podeu trobar d'una xarxa convolucional. Les xarxes convolucionals així més pures serien una seqüència de capes de neurones en les quals aquestes neurones són del tipus de filtres convolucionals. Llavors, aquestes capes, com en el cas dels perceptrons multicapes, tenen, entre convolució i convolució, tenen altres operacions, com per exemple una bastant típica seria la no linealitat de la RELU, que és el Rectified Linear Unit. Llavors, tingueu presents, que això ja ho hem vist en el tema anterior de les capes convolucionals, que si en una capa convolucional hi ha un cert número de filtres, per exemple, en aquest exemple n'hi ha 6, aquest número de filtres és el que defineix el número de canals, la profunditat del tensor de sortida. Aquí vam tenir 6, i que aquesta profunditat del tensor de sortida defineix aquesta tercera variable, aquesta profunditat dels filtres de la capa convolucional següent. En aquest cas, per exemple, hi ha 10 filtres de 5x5 per 6, que és la que encaixa amb la profunditat de la capa anterior. Llavors, en aquest exemple que veieu en pantalla, hi ha zero padding o no hi ha zero padding? Què creieu? Hi ha una resposta que no. A banda de respondre que no, per què creieu que no hi ha el zero padding? Si la pregunta és per què en aquesta xarxa que veieu en pantalla no hi ha zero padding, perquè tenen mides diferents. Sí? En concret, quan parlem de mides, estem fent referència a les mides, anem a dir que serien espacials, si són les imatges, val? No pas al número de canals. El número de canals, insisteixo, que això sempre ve definit pel número de filtres. Aquest 6 va per en aquest 6, aquest 10 va per en aquest 10. En canvi, si mirem les mides espacials, aquest 32x32, s'acaba mapejant un 28x28. I això justament és perquè aquests filtres de dimensió 5, quan els intentem encaixar
aquí, en les cantonades, o en els costats del tensor d'entrada, no podem centrar-los just amb el límit i, per tant, hi ha una part per la qual no es calcula resposta. Hi ha com una certa erosió a nivell de dimensions del tensor. En canvi, si poséssim zero padding, un altre tipus de padding, aquestes dimensions es podrien conservar. En aquest esquema tenim una de les xarxes convolucionals, neuronals convolucionals, més famoses de la història. I fixeu-vos que és una xarxa del 1998. Però aquest model, aquesta proposta del 1998, ja conté els elements que han permès que cap al 2012, quan es va publicar una xarxa molt famosa que es diu AlexNet convolucional, i hagués tot una revolució en el món de la visió per computador, i després això ha anat afectant altres camps, demostrant que aquest tipus d'estructures, de xarxes neuronals, tenien molt de potencial per resoldre problemes aplicant el paradigma de l'aprenentatge automàtic. Anem a mirar en detall aquesta xarxa per interpretar aquest esquema. En aquesta xarxa se li entra una imatge, pot ser d'una lletra o d'un dígit. De fet, hi ha molts experiments amb aquesta xarxa que s'utilitzen a base de dades d'MNIST, que justament va fer el mateix autor, aquest Jan LeCun, que us recordeu vam veure el primer dia, que era un dels pares de l'aprenentatge automàtic, i que, el deep learning, l'aprenentatge profund, i que és ara mateix treballa a Facebook, és un dels caps científics de Facebook. Doncs aquesta arquitectura, se li entra una imatge en escala gris amb un dígit, i aquesta primera part d'aquí és una capa convolucional. Primera pregunta per vosaltres. Quants filtres convolucionals hi ha en aquesta primera capa? Molt bé, la resposta és 6, que està en el xat. Hi ha dues formes de veure que hi ha 6 filtres convolucionals. O bé, recordeu que hi haurà tantes mapes d'activacions com filtres convolucionals, i els compteu, n'hi ha 6, o bé mireu aquest numeret d'aquí dalt i veieu que aquí hi ha un 6. Val? A més, en aquest cas, hi ha zero padding o no hi ha zero padding? No, bueno, no, per què? I per, si és que no, per què no? Per la mida, val? Estem entrant a l'entrada imatge 32x32 i les dimensions espacials d'aquests tensors són de 28x28. Perfecte. Per tant, aquí ja tenim la primera part. Següent part, aquí, d'aquest bloc, aquest bloc hi ha una operació que nosaltres li hem dit un nom diferent dels que hi ha en aquesta figura. Quina operació, quin tipus de capa hi ha aquí al mig, que és un nom diferent del que hi ha explicat a la figura? Quina és l'operació que estem fent aquí? Quin tipus de capa hi ha? Fixeu-vos que estem passant d'un tensor de 6x21x28 a un tensor de 6x14x14. Quina operació hem fet? Quin tipus de capa hem fet? Perfecte. La resposta és de pooling o d'agrupament. És un tema que hem fet l'últim dia, crec, perquè efectivament estem reduint les dimensions espacials. Recordeu que, per exemple, en aquest cas, és un pooling. No sabem, aquí no sabem si és max o average o estocàstic o alguna altra cosa, probablement era un max, però sí que podem saber de quina és la mida de la finestra de l'agrupament aquest, en el qual s'agafa valor màxim. Quina mida és aquesta finestra o aquest nucli que anem passant? Potser també cal saber que fem un... Si suposem que quan fem el max pooling no hi ha solapament, que és el típic, quina és la mida d'aquesta finestra, d'aquest nucli? Si passem de 28 a 28 a 14 per 14.
de 2x2, val? Són finestres o filtres o finestres de 2x2, per exemple, i el que fem és els anem passant per sobre la imatge i ens quedem agafant amb el valor màxim de cada 4, no? De cada 4 valors, ens quedem amb el valor màxim i això redueix les dues dimensions a la meitat i redueix, anem a dir, el que seria la superfície 2D de cada mapa d'activacions també a la meitat. Fixeu-vos que el número de canals no canvia perquè quan fem les operacions de MaxPooling es fan a nivell de les dimensions espacials. Només. O sigui, no seria com els filtres convolucionals que tenen aquesta profunditat, sinó que les operacions de MaxPooling es fan només en pla, en aquest cas. Molt bé. Després tenim una altra capa convolucional. En concret, ara tenim 16 filtres. Aquí potser és més costós de comptar. I tampoc segueix sense haver-hi el zero padding. I anem de 14 a 14 a 10. A partir d'aquí torna a haver-hi una altra capa de pooling, d'agrupament. I en aquest punt d'aquí, entre aquí i aquí, què està passant? No? Aquesta capa que està dibuixada així és convolucional? O si no ho és, com és? Ni idea. Vale. Aquesta capa, si recordeu la demostració que vam veure l'altre dia, no és convolucional, està escrit aquí. Val? És una capa que es diu plenament connectada. Per tant, seria com una capa de l'estil d'aquestes, de la del perceptor multicapi. Capes d'aquest estil que connecten amb totes les sortides de la capa anterior. Aquesta capa connecta amb totes les sortides de la capa anterior. I aquí ja és plana, ja no hi ha informació espacial. Està tot connectat i ja està. En concret, hi ha una capa plenament connectada, una altra capa plenament connectada i una altra capa de sortida. En aquest cas, no està utilitzant una capa softmax, està utilitzant una altra cosa que es deien Gaussian Connections, però a dia d'avui, en general, utilitzem les capes softmax a la sortida. Val? Això seria per resoldre un problema de classificació. Algú s'atreveix a dir amb quin dataset... Sí, això és molt enganyós, eh? Però si oblidem aquesta part d'aquí, amb quin dataset estava treballant, aquesta arquitectura, està preparat per fer aquesta arquitectura. Anem a les dades. Us en recordeu com es diu? Anem a les dades que té 10 classes diferents. Quina pot ser? Que és molt, molt popular per resoldre problemes de classificació. MNIST, perfecte. Sí, està utilitzant a la pràctica anterior i, de fet, també l'utilitzarem avui després quan fem la pràctica de les xarxes convolucionals. Molt bé, doncs aquesta xarxa, aquest mateix esquema és el que a dia d'avui, gràcies a les moltes dades que tenim i molt de càlcul que tenim, està resolent aquest tipus de xarxes, aquests principis, resolen molts dels problemes de visió per computador que ataquen avui en dia. Com us deia, aquí teniu en Jan LeCun, que és la persona que el va proposar, el primer autor. De fet, va visitar Barcelona el 2016. Aquí teniu a nosaltres una foto on el fem ell amb el nostre equip de recerca. I si voleu seguir-lo a Twitter, el podeu seguir a Twitter. M'estranya que no hagi posat l'enllaç, ja el posaré, si en cas. I també és una persona com tan popular que fins i tot té un perfil al Twitter que una mica com fa broma de la seva feina, no? Que és el Borg i el Leconcil. I el de veritat, també. Un senyor de veritat que potser hauria d'haver començat per allà. Però aquest és com un perfil humorístic i acostuma a fer com bromes de convolucions en el perfil humorístic, que us ho podeu mirar. Vale? Però veieu que parla de comnets, que són els... sobre aquestes xarxes convolucionals que ell va ser el seu autor més famós. Vale? El perfil de veritat és YLeCun. Ara si em surt, YLeCun. També us convido a que el seguiu.
i aprofitaré per enllaçar-lo. Pensava que el tenia enllaçat aquí. Bé, ho podeu fer després, si voleu. Molt bé. Llavors, l'altre dia, aquesta xarxa que us acabo de presentar, del Yelnet Kun, la vam estar mirant ja. Recordeu que la vam estar mirant i us vaig proposar que l'exploréssiu per la vostra banda, també, amb la qual vaig dibuixar un dígit, un 6, a veure si avui va pensar que era un 0, de fet, la setmana passada. No sé què passarà aquesta setmana, de moment no fa res. Però això ens permetia explorar, que avui es pensa que és un 8. Aquesta demostració no va molt bé. Aquí tens l'entrada, tenim les capes, la capa convolucional, la capa de max pooling, aquí hi ha un arrelo, penseu, en l'esquema anterior no havia sortit, però aquí teniu l'alt. Crec que és un arrelo, no estic segur ara, si és una convolucional, aquesta part d'aquí. No, aquí n'hi ha més, no? Per tant, és una altra convolucional. Amb expull, les arrelos ja estan implicades per aquí. I al final, fixeu-vos que les fully connected, que el que fan, les capes plenament connectades, que el que fan és connectar-se amb totes les sortides de les capes anteriors. Totes les capes plenament connectades, aquesta també. I l'última de totes és la que ja prediu la classe, que en aquest cas va predir la classe 8, per tant ho ha fet bastant malament. Però crec que és una bona eina de visualització i per entendre com funciona. L'altre dia aquesta demostració no la vam veure, per tant ara sí que la veurem, que és una altra demostració de l'estil que explica com funciona realment una xarxa. Llavors, de nou aquí s'està entrant en una xarxa, que és aquests números que estan corrent, està entrant la xarxa en el meu navegador, espero que no peti l'ordinador. I aquí us està ensenyant diferents parts del resultat. A veure, fem-ho així. Així es veu bastant gran. Val, aquí teniu crec que és la LNET. Fan Memnist, no sé si ben bé el LNET i si no, s'hi sembla molt. Vale? Aquí teniu la curva de pèrdues. Crec que l'altre dia ja... No, al final la temps va faltar fer això de la pràctica, però veieu que a mesura que va entrenant va perdent, va baixant la pèrdua en entrenament i aquí, de fet, ara ja hem arribat a un punt al qual més o menys ja s'ha acabat. Hi ha paràmetres que ja coneixeu, com el paràmetre d'aprenentatge, aquest paràmetre no el coneixeu encara, el batch size és la mida dels slots, dades, a partir dels... Cada 20 mostres predites s'actualitzen els pesos de la xarxa. Ho he dit que encara no ho hem vist què era. I aquí aneu veient els valors de pèrdues que es van mesurant. Això ara s'està entrant al meu navegador. Llavors, el que us volia ensenyar sobretot són les dades per visualitzar què està passant. Aquí us ensenya dades d'entrada i van canviar les dades d'entrada. I també, com que fa tot l'entrenament, us ensenya els gradients que es va propagant. És a dir, recordeu que gradients grans vol dir que allà hi ha hagut més error i que, per tant, això és el que fa que els paràmetres de la xarxa, els filtres convolucionals o les capes plenament connectades, doncs es vagin ajustant per arribar a resoldre-ho. Llavors, aquí, això seria l'entrada. Hi ha una capa convolucional que té 8 filtres que s'apliquen sobre la imatge d'entrada. La imatge d'entrada té 24x24 i és d'un nivell de gris, per tant, només un sol canal. I ara aquí, com que hi ha 8 filtres, la sortida de la capa convolucional és 24x24 i 8 filtres. En aquest cas és stride 1 i els filtres són de 5x5. I malgrat que no ho posa, com que les dimensions es conserven, i tal com ja hem dit diverses vegades avui, vol dir que hi ha un padding, un zero padding, una estratègia perquè les dimensions espacials es conservin. Aquí el que esteu veient són, quan posa activacions, són els mapes d'activacions, és a dir, les sortides dels filtres. I de quins filtres? Doncs els filtres que veieu aquí sota, aquests filtres molt petits, si puc fer més grans, són filtres que s'han après de forma completament automàtica i que han estat optimitzats per resoldre la tasca
de classificació de les imatges. Si ara gairebé no es mouen perquè estem al final de l'entrenament, però si vosaltres mateixos rengegueu l'entrenament, veureu que al final, al principi, a les primeres iteracions, sobretot, això es va movent bastant, perquè s'estan aprenent encara els filtres. Ara, com us deia, ja fa molt que s'entrena i no... ja no es mouen. Llavors, aquí teniu la sortida de la capa convolucional i a darrere hi ha un arrel, una capa d'aquestes de Rectified Linear Unit, que recordeu que el que fan és els valors positius els mantenen i els valors negatius els eliminen. Per tant, els valors que teniu a dalt, sí, aquí hi ha una interpretació visual d'aquests valors, però bàsicament els valors d'aquí dalt que són negatius, aquí a la sortida queden a zero, que seria els valors negatius es posen a zero i llavors es pinten de color negre en aquesta visualització. Després que tenim, després d'una capa arrel, hi ha un pool, segurament max pool, no el tenim molt clar, de straight 2, va, finestra 2x2 i straight 2, que és el que ja hem comentat abans. Fixeu-vos com ara passem d'un tensor de 24x24x8 a reduir la meitat les dimensions espacials del tensor a 12x12x8. A partir d'aquí hi ha una altra capa convolucional. Quants filtres hi ha en aquesta capa convolucional en taronja que us estic mostrant en pantalla? Quants filtres convolucionals hi ha? La resposta és 8. Hi ha més opcions? Doncs vinga, fer una enquesta. Hi ha més opcions, així podré estrenar... Feu més opcions, així podré estrenar el meu sistema d'enquestes. A veure, crear una enquesta. Quants filtres? Filtres convolucionals hi ha? La tua mare tothom està d'acord. Bueno, però res, no hi ha enquesta. Doncs 16, sí, val? 16 és el número que hi ha aquí. Després fer una enquesta, que hi hagi més dispersió. Podem veure el que ho posa aquí. També podem posar-nos a comptar el nombre de noves activacions. Veureu que n'hi ha 16 també. I després hi ha una capa de relo, un altre pooling. Ara estem ja en dimensions de 4x4. I fixeu-vos que aquí al final aquesta FC, que surt per aquí, és una capa fully connected. Per tant, aquesta capa que està fent és està agafant tots aquests valors que hi ha per aquí, aquest 4x4, 16 valors. Els està connectat tots i, de fet, només hi ha aquesta capa de plenament connectada. I aquí veieu que us va movent el número, el blanc, les activacions, es va movent segons el valor més alt. Podeu veure també l'efecte de la plenament connectada i després la softmax. Si fixeu-vos en aquest vector i en aquest, a sortir de la softmax, el que està fent és que el valor més alt, màxim, l'està fent encara més gran. Que recordeu que és l'efecte que feia tenir la softmax. I va canviant segons la classe de la imatge d'entrada, que no, ara no ho esteu veient, era bé. Però si fem zoom fora, bueno, aquí és difícil de veure, però com que està canviant les imatges d'entrada, per això les prediccions també van canviant. Sí? Què més? Aquí teniu algun dels resultats. Que aquesta xarxa que has entrenat amb el meu navegador, doncs, obté. Teniu, no sé si ho veieu, però en verd, sí, és la sortida del softmax. Diria que en general tots aquests exemples... Bueno, per exemple, aquest aquí no està... Bueno, aquí està molt clar que és un 7, jo dubtaria si aquesta part d'aquí és un 1. Però vaja, teniu les diferents opcions. Aquí, per exemple, ell dubta si és un 8 en aquest. És bastant un 0, però té una bona part a dalt. Aquí s'ha equivocat, ha dit que era un 2, però en realitat és un 7. Si quan està de color verd vol dir que és la correcta. I com podeu veure, doncs funciona prou bé per aquest problema. Sí, això ho podeu jugar-hi vosaltres. Ho teniu enllaçat a la presentació sense problema.
Val. Hi havia aquesta altra eina de visualització que vam veure l'altre dia, per tant la passaré, però és una eina doncs, molt potent i potser més moderna per visualitzar totes les operacions que fan les xarxes neuronals convolucionals. Per tant, us proposo que us la mireu també. Llavors, una mica com a... Ja, us faig algunes consideracions més, sobretot perquè aquest tipus de xarxes són molt populars en temes de visió i com que esteu, com que fareu després també una cintura de visió, és important que us sonin. Senzillament, si voleu processar imatges, tot el que heu de tenir present és que la imatge podeu interpretar-lo com un tensor de profunditat 3 i això és la vostra entrada i ja està. I que us recordeu, sobretot, els filtres convolucionals que apliquin sobre una imatge han de tenir una profunditat 3, aquest canal 3. Per exemple, el fet d'aplicar el concepte d'aquesta xarxa convolucional del LeNet sobre imatges de color va ser el que va iniciar aquesta revolució de l'aprenentatge profund, xarxes neuronals profundes, amb un model que es diu AlexNet, que és super mega famós, una xarxa molt, molt, molt famosa, en la qual, si us fixeu, aquest esquema heu de ser capaços d'interpretar-lo, perquè coneixeria plenament totes les operacions. Aquí, per exemple, en el primer filtre, a la primera capa, quina és la mida del filtre convolucional, si sabeu interpretar correctament l'esquema? Quina és la mida del filtre convolucional, dels filtres convolucionals de la primera capa? Perfecte, la resposta és 11 per 11 per 3. Següent pregunta, quants filtres convolucionals hi ha a la primera capa? La pregunta és quants filtres convolucionals hi ha a la primera capa? 224 dividit entre 4 és la resposta? No. Vale, perfecte. Com que hi ha dubtes, aprofitaré per fer una enquesta ara. Vinga, ara sí, crea una enquesta. Quants filtres convolucionals? Quants filtres convolucionals hi ha a la primera capa? Vaig a pensar opcions. Un, molt bé, perfecte. Teniu més opcions? Voleu que posi l'enquesta? 224... Vale, ja ho tinc. Desa i inicia. Vinga, va. Feu els vostres vots. I si no en teniu ni idea, poseu un número aleatori. I així tindrem una... Vinga, va, només dos heu votat. Vale, veig que ja us heu estat animant tots més. Molt bé. Sí, quan faig compte enrere, deu, val? I si no teniu ni idea, heu escollit un a l'atzar. 9, 10, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 i 0. Molt bé, perfecte. 23 vots, no està mal. Llavors, l'opció que ha tingut més vots ha estat la d'un filtre, seguida per l'opció de 55 filtres, després l'opció de 224 filtres i últim 96 filtres. Doncs les dues persones que han votat 96, felicitats, perquè no sé si ara ja dubto de si ha estat sort o hi ha una reflexió darrere, però són els que ho heu respost correctament. Val? Recordeu que el número de filtres convolucionals que té una capa és el que defineix la profunditat del tensor de sortida. Llavors, aquí la clau està a veure que en aquest esquema t'està dient que aquest tensor que fa 55 per 55 de dimensions espacials, a nivell de profunditat, la seva profunditat és de 96. Sí? A nivell espacial, a la primera capa, els filtres són d'11 per 11, per 3, tal com heu respost molt correctament.
El següent seria de 5x5, doncs, per 96, cadascun dels filtres. I en total, en aquesta segona capa hi hauria 256 filtres. A la tercera capa hi ha 384 filtres de 3x3 per 256. A la quarta capa hi ha 384 filtres una altra vegada de 13x13 per 384. I així anar fent. Sí? Doncs aquesta xarxa, no hi ha resultats, aquesta xarxa és la que va guanyar un concurs que es deia ImageNet, que era de reconeixement d'objectes dins d'imatges. El 2000, sí, crec que va guanyar el 2012 i es va fer molt famosa. Molt bé, us volia introduir un parell de conceptes perquè us vagin sonant. Un d'ells és el camp de visió d'una neurona en una capa convolucional. Si el camp de visió d'una neurona fa referència a la part, a la porció de les dades d'entrada que una neurona en una capa convolucional veu o que la seva resposta depèn d'aquella fracció. És aquest esquema que teniu aquí. Llavors, aquí el tema està que com més profundament anem amb una xarxa neuronal convolucional, per efecte de tenir convolucions sobre convolucions, el camp de visió es va obrint. Llavors, com més profunda és una xarxa, les respostes neurones tenen en compte més un radi, un angle de visió més gran sobre les dades d'entrada. Aquí, per exemple, en aquest dibuix d'aquí, hi ha uns quants noms de xarxes neuronals convolucionals que són molt famoses. Això en una classe les repassarem. I explica quin és el seu camp de visió en aquest eix. Quin eix us diu quin és el seu camp de visió. I en aquest altre eix us diu com ha de ser l'exactitud d'aquestes xarxes sobre, per la tasca aquesta d'ImageNet, de classificar quins objectes hi ha en una imatge. Llavors, bàsicament veureu que es veu una certa relació entre el camp de visió de les xarxes que funcionen millor. Si les xarxes que funcionen millor tenen un camp de visió millor. El camp de visió s'entén, en aquest cas s'entén de la neurona final, la neurona que acaba, les neurones finals que acaben classificant, fer la classificació de la imatge. Doncs per què, quan tenim capes convolucionals, el camp de visió es va omplint? Hi ha diferents motius. Val? Un d'ells és aquest que es va analitzar una mica en aquest treball, que és un d'aquests models, BGG, és una altra xarxa neuronal convolucional que en el seu moment va resoldre molt bé aquesta tasca de classificar imatges d'ImageNet. Llavors, una de les conclusions o avantatges que van proposar és que, fixeu-vos que aquí, en aquesta xarxa d'AlexNet, hi ha filtres convolucionals a nivell espacial de 11x11, 5x5, 3, aquí a partir de 3x3. Doncs ells el que van fer és, en aquesta xarxa, la BGG, només utilitzar filtres convolucionals de 3x3, però de forma com... O sigui, una mica van argumentar que si tu tens filtres de 3x3, si tens, només que tens dos filtres de 3x3, que serien aquest cas que veieu aquí. Val? El primer filtre 3x3 no acabo d'entendre perquè està en blau això. Jo posaria els colors al revés. No sé, explicaria els colors al revés. Però el tema està que si tens un filtre de 3x3, en principi veu 9 píxels. Però llavors, si la resposta del teu filtre 3x3 després, a sobre,
amb una capa després li fas un, li passes filtres 3x3, això vol dir que... Ah, no, ja ho entenc. A blau, val, sí. Perdó, perdó, ja ho he entès. L'explico amb aquests colors, ja està bé. Imagineu-vos que tenim una primera capa amb els filtres, amb un filtre 3x3 blau i aquesta capa, primer el filtre està col·locat aquí, després aquí, després aquí i després aquí. Val? I després de fer això, li poso una segona capa al mateix filtre de un filtre també de 3x3. Però el que et ve a dir és que al final aquest filtre d'aquí de 3x3 té un camp de visió igual que... O sigui, acaba veient tot el que havíem vist com si ho hagués vist un filtre 5x5. No? Perquè la seva resposta depèn de tots aquests píxels d'entrada, els que marca el contorn extern de color blau. Llavors, el fet de treballar només amb filtres de 3x3 i potser més, perquè de fet vam fer una xarxa més profunda. Això permet, a més, després de cada filtre, recordeu que hi ha la no linealitat, la relo, permet tenir més no linealitats, tens més profunditat. A més, tens menys paràmetres per aprendre, perquè si tu vols tenir un camp de visió de 5x5, si tu fas un filtre 5x5, necessitaràs 20, o sigui, 5x5, 25 més el biaix, paràmetres per aprendre. En canvi, si per tenir el mateix camp de visió de 25 fas aquest esquema, dius, no, jo que faig és em poso 2 de 3. Per tant, 2 de 3 vol dir 3, o sigui, cada filtre 3x3 és de 9, per tant, és 9 més 9, 18, si voleu més els biaixos, 20. Val? Si fem els números sense els biaixos, serien 25 paràmetres amb un filtre de 5x5 contra 9 més 9, 18 paràmetres de dos filtres 3x3. Per tant, el consell és tenir el mateix camp de visió, veure que la resposta depengui del mateix número de píxels, amb dos filtres de 3x3, un darrere l'altre, que no pas en tenint només un de 5x5, i a més amb menys paràmetres. I això també ajuda a que la xarxa pugui aprendre i entrenar-se més fàcilment. Val, hi ha una pregunta en el xat que diu, no he acabat d'entendre el dibuix, com amb un de 3x3 veus el mateix que amb un de 5x5? Val. No és que en tingui un de 3x3, que tinguis dues capes de 3x3. És a dir, tu imagina que tu vols que la teva resposta depengui al final de tots aquests píxels. No? Vols poder observar tots aquests 25 píxels. Tens dues opcions. O fas un filtre de 5x5, o fas primer un filtre de 3x3, que siguin els blaus, que estan aquí com un sobre l'altre. Aquí hi hauria els blaus com posats un sobre l'altre. I després, la sortida dels blaus, la processes amb un filtre vermell, també de 3x3. Això és el que vol dir. Llavors, aquesta paraula de stack és una pila. Per tant, són piles de filtres 3x3. Si tens dos filtres de 3x3 amb una pila, el teu camp de visió és de 5x5. Si en posessis més, 3x3, si tinguessis tres filtres de 3x3, llavors tenia un camp de visió de 7x7. Queda més clar? Val, comentaries. O sigui, en comptes de fer un 5x5, fa servir un 3x3 que el mous i un altre al centre? Sí. Sí, de fet, sí. La forma d'entendre-ho és que sí, però tingues present... O sigui, el que dius és correcte, però a nivell pràctic, si tots els filtres es mouen, els filtres de 3x3, en dues capes, tots es mouran per sobre de la imatge. Només que, les respostes de... que la resposta de tenir una capa amb filtres 5x5, cadascuna de les respostes depenen d'un camp de visió de 5x5, d'un receptive field de 5x5. I necessites 25 paràmetres si no tenim en compte els biaixos. Per altra banda, si tu fas un esquema i dius, no, jo que faig és tinc dues capes de filtres de 3x3, estem al mateix. Al final de les dues capes, cadascuna de les respostes en el mapa d'activació de sortides
dependrà d'un camp de visió de 5, per tant, veurà el mateix, però ho hauràs aconseguit utilitzant només 9 més 9, per tant, 18 paràmetres. Només hauràs hagut de prendre 18 paràmetres comparat amb els 25 paràmetres que requereix un filtre 100%. I a més, hi ha el tema aquest de tindràs una no linealitat extra perquè entre la primera capa de 3x3 i la segona 3x3 hi ha un arrelo, típicament hi ha un arrelo, una no linealitat que també ajuda més. Perfecte. Gràcies per la pregunta. Llavors, el fet de que filtres convolucionals de mides diferents tinguin camps de visió diferents, això és una de les motivacions que va portar a proposar en un moment de la història uns mòduls que es diuen mòduls Inception, val? Que més endavant us explicaré per què, perquè estaven de fet, els mòduls van sortir d'aquest article que es diu Networking Network i després es van utilitzar un altre model de Google, que el dia d'avui s'utilitza molt sovint, Google utilitza aquest concepte molt, que és, si jo tinc capes, una entrada, o sigui, de després, i el que faig és, en lloc de passar totes les dades, anem a dir, per un sol filtre, faig diferents camins, val? Llavors, per un camí faig convolucions de 3x3, i per un altre camí faig convolucions de 5x5. Llavors tinc, anem a dir, com angles de visió, camps de visió una mica diferents. Sí? I a més per aquest li faig un max pooling, que és com una mica tancar el camp de visió. Val? Si fer convolucions obres al camp de visió, fer un max pooling just fas el contrari, com el col·lapses. Llavors, la idea d'aquests mòduls, que tenen com diferents camins, poses diferents camins i segons el camí tens un camp de visió diferent, és això. És com que jo no sé si el meu objecte, si per enganxar l'objecte em quedarà gran o petit, doncs poso moltes opcions i deixo que la xarxa aprengui quins són els filtres que van millor i li dono l'opció que aprengui. Un altre, com us deia, el tema del pooling, el tema de reduir el camp de visió que vam veure l'altre dia, de fet, també és una forma d'obrir, de fet, dir que reduir no, de fet, l'obres del camp de visió, perquè llavors és una operació diferent però té un efecte similar, no? Si jo tinc una finestra de 4x4 i faig un max pooling, ara aquests 2x2 activacions de la meva capa acaba veu una porció més gran, els seus resultats provenen en aquest cas d'una entrada de 4x4. És com si això ho vas tirant enrere, és com si obrissis el camp de visió. Hi ha una altra operació que us volia explicar, que és l'operació que es diu de convolucionització. Val? I ara estem acabant, eh? Després farem el descans. En aquesta operació, el que fem és, imagineu-vos que tenim una capa de com plenament connectada. Val? Imagineu-vos que tenim un petit tensor de 2x2x3, imagineu que és una mini imatge 2x2 píxels, és el que tenim aquí. I dius, bueno, vull processar aquest tipus d'imatges que són superpetites, però per el que vulguis vols fer-ho. I dius, bueno, faig una xarxa amb només dues neurones, però fully connected, o sigui, plenament connectada. Llavors, què vols dir? Vol dir que cada neurona la connectes amb cadascun dels valors de cadascun dels canals dels 4 píxels. Són totes aquestes fletxes que hi ha aquí, una neurona i això, una altra neurona. Bé, això es podria fer. Llavors, aquest concepte de jo tinc una neurona i la connecto amb tot el que tinc a l'entrada, el podeu repensar, és el mateix, però pensat diferent, que dius, bueno, si jo tinc un tensor de 3x2x2, si jo ara em defineixo filtres convolucionals
de la mateixa mida, exactament de la mateixa mida que aquest tensor d'entrada, això, en el fons, vol això, sí, aquest, un filtre convolucional d'exactament la mateixa mida de tensor d'entrada és exactament el mateix tenir una neurona d'una capa connectada amb tots els elements del tensor d'entrada. Perquè cadascun dels paràmetres d'aquest filtre convolucional s'acabarà multiplicant, acabarà veient cadascun dels valors de dins del tensor d'entrada. Llavors, si repensant les neurones de capes connectades com a filtres convolucionals, però és el mateix, però només ho repenso, i li dic, vale, doncs ara aquestes neurones de capa connectada els diré que són filtres convolucionals. Això, per això es diu convolucionització, convolucionització, és molt difícil de dir. Quan fas això, la gràcia que tens és que ara, si ara aquestes neurones, dic, no, però això no són neurones de capa plenament connectada d'un perceptor multicapa, sinó que són filtres convolucionals. Ara el que puc fer és, si jo tenia una xarxa amb unes capes plenament connectades que processant una imatge petitona, per exemple, classificar-les, seria com una, com l'AlexNet que hem vist abans, seria un estil d'AlexNet, no? Unes capes convolucionals i al final unes capes plenament connectades i això al final treu la predicció del gatet. Si faig aquesta operació de la convolucionització, però ara el que faig és posar-li l'entrada, la imatge, però amb una resolució més gran, de fet és al revés, eh? Tu que fas primer tot li poses una imatge d'una definició petitona, pots entrenar amb classificació d'imatges, amb les etiquetes de classificació d'imatges, i ara li poso l'imatge amb una definició més gran. El que farà, si vols, pots pensar que el que farà la xarxa és a cada... És com, pots pensar que llavors que tota la xarxa està fent una convolució sobre la imatge d'entrada i per cadascuna de les classes de sortida, per exemple, per la classe TabbyCat, que seria un tipus de gat, et diu si allà hi ha, si allà hi ha el gat o no. I això t'acaba dibuixant el que es diu un mapa d'escalfor de la imatge, on no només et diu si a la imatge hi ha un gat o no, sinó que a més et diu que el gat està més o menys a la zona on tens valors alts d'aquest mapa d'escalfor. Si et permet una mica trobar l'objecte dins de la imatge. Gràcies a senzillament fer aquest canvi d'entendre les capes plenament connectades com a neurones convolucionals. Això, de fet, és una de les coses que vam fer fa uns anys amb Víctor Campos, amb un treball en el qual vam entrar en una xarxa neuronal. Si tenim imatges i tenim etiquetes de les imatges en les quals dèiem aquesta imatge ens porta un sentiment positiu o un sentiment negatiu, no? Per exemple, doncs aquí, en principi, com que era un gosset, ja tenia un sentiment positiu. Foc, en principi, coses negatives. Foc, coses negatives. Un gosset, sentiment positiu. Aquí no tinc per què, però el color verd vol dir que la base de dades i que les etiquetes que tenim per les dades, això era positiu. Bueno, pel motiu que sigui, és igual. Això és, les dades deien això. Llavors, el que vam fer, vam fer aquesta idea de la convolucionització, amb el que ara, quan fèiem prediccions, no només vèiem... ja me'n recordo. El marc que teniu a dalt és la predicció de la xarxa, no és l'etiqueta de la veritat de Redness, això és la predicció. No? Per tant, la nostra xarxa aquí deia que era positiu, quan crec que per tots nosaltres és una imatge com negativa, no? Hi ha un senyor que s'ha fet mal. Llavors, gràcies a fer la convolucionització vam poder saber que quan predia positiu o negatiu, per què? No? Quines parts de la imatge estaven com apretant més perquè allò fos positiu o negatiu? Llavors, en aquest cas, doncs, veieu que la part verda doncs, està centrada en el cos. Vale. Aquesta tampoc no té molta gràcia perquè tot és negre o foc. Normalment el tema de foc s'associa a coses negatives. En aquesta part de la imatge ja veieu que aquí sí que hi ha una mica de verd. Per tant, la decisió, això és un incendi d'un edifici, crec. La decisió bàsicament estava centrada en on hi ha el foc, que està bé. Aquí el verd... La decisió de que aquesta imatge, la predicció d'aquesta imatge té un sentiment positiu està més aviat centrada en el gos, no pas en aquesta part de la imatge. Aquesta part de la imatge una mica era com neutra, no?
té un color així més grisós o vermell. I aquesta, que és bastant interessant, fixeu-vos que la imatge en general està pintada de color verd, perquè la xarxa en general, quan veu persones amb aquella base de dades, les persones associava a sentiments positius, però clar, hi havia aquesta part de la sang, no? Llavors, la xarxa sí que va aprendre que aquesta part d'aquí, que hi ha sang, s'associa a un sentiment negatiu, en vermell, i això ho veies aquí, localment, però en general, per tota la imatge, com que gairebé tota la imatge hi ha persones, hem dit que guanyava més la part de les persones, que no pas la part de la sang, i llavors la predicció final era positiva. Recordeu el tema que si vas classificació has de decidir al final si amb un llindar, d'alguna forma dius o el màxim o el mínim o amb un llindar. Però almenys, gràcies a aquesta tècnica de convolucionització, doncs pots tenir una idea de les prediccions que et fa, per què, no? Perquè en quina part de la imatge s'està fixant. Llavors, el tema de les xarxes convolucionals s'utilitza molt en imatges, utilitzareu, si feu, si us agrada el tema de la visió i la posició d'imatge, utilitzareu bastant, perquè bàsicament és capaç de les diferents capes de les xarxes convolucionals, poden detectar les parts dels objectes i després combinar parts d'objectes per al final doncs, detectar, per exemple, gat. No? Aquí hi hauria les, que si els bigotis, que si el nas, que si un tros d'orella. Això més o menys és el que les xarxes acaben aprenent a les diferents capes i sempre d'una forma sense que ningú li digui. Llavors, potser amb una capa de més endins aprèn a combinar aquestes parts per treure l'orella, el nas, l'ull i després quan té un orella de gat, un nas de gat i un ull de gat i estan tots ben posats, doncs acaba predint doncs, que allà hi ha un gat. Això és el que s'anomena la jerarquia de patrons. Llavors, ja per acabar, eh? Ja sé que m'estic passant una miqueta, una idea molt important. No vull que us quedeu amb la idea de que malgrat que veureu moltes aplicacions que les xarxes neuronals convolucionals s'apliquen en imatges, perquè va ser potser on van començar a tenir èxit, no vol dir que només es pot utilitzar per imatges. Es pot utilitzar a qualsevol tipus de senyal. L'important és que vosaltres estigueu... vosaltres són un tipus de capa, les convolucionals, que estan molt bé per, si vols, invariància translació. Llavors, això pot... Les imatges ho tenen, això, no? Si hi ha un gat, és igual si està a l'esquerra de la imatge o baix a la dreta. Però hi ha moltes altres tipus de dades en les quals això també potser també és cert. Llavors, s'utilitza amb veu, amb text, amb moltes altres coses i permeten, a més, ser calculades molt ràpidament. Us poso uns quants exemples d'altres dominis en els quals s'utilitza. Per exemple, en aquest treball que van fer l'UPC, el Santiago Pascual, ell va utilitzar, va ser un dels primers, en utilitzar filtres convolucionals per processar veu. I el que feia era netejava el soroll de la veu amb un model que és molt conegut per la comunitat científica de processament de la veu. O, per exemple, aquest altre treball va utilitzar filtres convolucionals per processar paraules, per processar llenguatge i text. Llavors, per acabar, què hem de tenir present de les xarxes convolucionals? Respecte als perceptrons multicapa, la idea és tenir aquests filtres petitons que permet reutilitzar aquests filtres en diferents posicions de les dades d'entrada o de les modes d'activacions i això permet reduir el número de paràmetres. A més, com que els pesos, els filtres aquests, quan entrenem, els apliquem a diferents posicions de la imatge, això permet que després s'entreni més ràpid perquè amb una sola imatge tens molta informació per actualitzar els pesos dels teus filtres convolucionals, perquè no només els has posat els filtres en una posició, els has fet córrer per totes les dades d'entrada i per tant tens molts gradients acumulats i això és més informació perquè aprengui més ràpid. En els filtres convolucionals, a més, com que tenen una resposta local, poden servir per localitzar objectes, el que us deia d'aquestes convolucionitzacions que permeten no només dir-te que hi ha un gat, sinó que a més, si jugues bé, pots tenir una idea d'on està el gat. Hi ha el tema de la jerarquia, que a més, això ho farem més endavant, però veureu que es pot observar que hi ha una jerarquia en les xarxes neuronals convolucionals, en les quals els conceptes, com més profundament estàs en una xarxa, tenen un significat semàntic
major, i a més té un punt d'interpretabilitat, que és el que veurem més endavant, que faciliten doncs, interpretar aquestes xarxes que estan fent i per què fa les prediccions que donen. Això ho teniu el resum aquí escrit, però no el llegiré. Vale? Si voleu, aquí tenim un vídeo també molt interessant i didàctic que us expliquen coses sobre xarxes convolucionals. I si voleu llegir més coses de convolucions, aquí teniu més exemples. D'acord? Fins aquí aquest tema. Ara apagaré l'enregistrament.